En primer lloc, una bona diada de Sant Jordi. Jo sé que enguany estem en una situació i unes condicions molt especials i molt diferents. De fet, els Sant Jordis els hem celebrat d'una altra manera. D'una manera, doncs, molt més segurament empàtica. Sempre hem acostumat a estar al carrer i poder, doncs, passejar per les nostres viles, per les nostres ciutats, pels nostres pobles, eh, abraçar-nos, comprar llibres, regalar roses, fer-nos petons, i tot això enguany doncs, ja veieu que tots plegats no ho podem fer. És un Sant Jordi en aquest sentit doncs, ben diferent, ben especial, que segurament doncs, també ens ha de fer reflexionar molt sobre algunes coses, però així com alguns hàbits potser els haurem de canviar, jo espero que les nostres tradicions més pròpies, les més nostrades, les més estimades, i Sant Jordi està en l'elit d'aquestes tradicions estimades del país, doncs puguin tornar a funcionar en plena normalitat. Això és el que desitjo de tot cor i també us desitjo a tots vosaltres. Per cert, com que estem en la situació que estem, també voldria doncs, deixar testimoni d'un record molt especial per a aquelles persones i aquelles famílies que durant aquestes darreres setmanes i ara mateix ho estan passant més malament perquè han perdut un ésser estimat. Desgraciadament es dona molts casos en aquest sentit a casa nostra, en el nostre país, o perquè tenen persones en aquest moment doncs, malaltes, no necessàriament del Covid, pot ser una altra malaltia, però bé, en aquest cas doncs, el virus ha impactat d'una manera molt contundent en moltes de les nostres famílies i moltes de les persones que giren entorn nostre, i per tant un record especial també per a aquestes persones que tenen éssers estimats malalts o que els coneixen, i també un record molt especial i una menció molt especial a totes aquelles persones que tenen cura de nosaltres. Nosaltres, doncs, confinats com estem, sortim cada dia, com tanta i tanta altra gent, a les 8 del vespre a fer aquest petit aplaudiment, que no deixa de ser un petit símbol, si voleu, però sobretot és un símbol d'agraïment profund a totes aquelles persones, molt diverses, per cert, que tenen cura de nosaltres. Aquí doncs, hi ha tots els, no cal dir tots els sanitaris, amb totes les seves tipologies, però també totes aquelles altres persones que no estan al camp de la salut i que, malgrat tot, doncs, s'estan esforçant cada dia perquè el conjunt de la societat i del nostre país segueixin funcionant amb un mínim de normalitat. I això doncs, és d'agrair, i especialment en aquests moments és tot una lliçó també de cara no només al present, sinó de cara als anys que han de venir. Bé, som a Sant Jordi i parlant amb el partit, el PDeCAT en aquest cas, doncs a mi em van suggerir que al costat d'aquestes altres persones que ja han intervingut, la nostra gent que està dissortadament encara doncs, a la presó i que aquestes darreres setmanes han vist interrompudes les seves sortides habituals de feia molt pocs dies abans, per tant, desgràcia sobre desgràcia en aquest sentit, penyora sobre penyora, dificultat sobre dificultat. Heu escoltat el seu testimoni, a vegades no directament, perquè la situació física d'ells doncs, ho impedeix, però sí a través de les persones doncs, que els representen. I en el meu cas em van suggerir que m'afegís d'alguna manera en aquesta presentació de llibres i com sabeu doncs, bé, jo també per primera vegada m'he convertit en autor. Normalment jo havia vist com es feien llibres sobre mi, n'havien fet uns quants, probablement el més conegut és el de la Pilar Rahola de fa 7 o 8 anys enrere, i aquest cop em van suggerir doncs, que fos jo el que escrivís un llibre, sobretot per explicar el meu pas per la presidència de la Generalitat i la meva visió del que han sigut aquests darrers anys en el nostre país, a Catalunya. I així ho vaig fer amb aquest llibre, amb el Cap fred, cor calent, que recupera aquell eslògan d'aquella roda de timó que jo tenia en el despatx de la presidència de la Generalitat. Era una inspiració constant. De fet, el títol sencer era Cap fred, cor calent, puny ferm i peus a terra. El lema dels capitans de barco, dels marinos de fa un munt d'anys enrere. I vaig intentar aplicar aquesta màxima, diguem-ho així,
durant aquells anys convulsos, complicats. Estic parlant, com recordareu, de l'any 2011, 2012, 2013, 2014. De fet, el llibre agafa això, la meva arribada a la presidència de la Generalitat, amb tot l'equip que em va acompanyar, fins, no la meva sortida, sinó fins a la sortida del país del president Puigdemont cap a l'exili. Per tant, són 7 anys, des de principis del 2011 fins a finals del 2017. 7 anys d'una intensitat excepcional, 7 anys d'un moviment total, 7 anys on en el nostre país es van capgirar tantes i tantes coses, 7 anys que no van deixar indiferents ningú, i dintre d'aquests no indiferents doncs hi ha hagut gent de tot. Hi ha hagut gent doncs, que s'hi ha volcat en aquest procés de país, en el procés sobiranista, hi ha gent que s'hi ha identificat plenament, hi ha gent que hi ha vist el camí de futur, i també és cert, i cal reconèixer-ho perquè són compatriotes nostres, tota una sèrie de persones a Catalunya, no poc nombroses, que hi han vist doncs, no només dificultats, sinó que hi han vist doncs, irracionalitat o improvisació o un camí totalment innecessari o fins i tot doncs, un anar cap al precipici. Quan dic que no ha deixat indiferent ningú és que realment doncs, hi ha hagut gent que s'ha posicionat a favor, però també molta gent que s'ha posicionat en contra. Evidentment, el procés sobiranista és una part molt rellevant d'aquest llibre, del Cap fred, cor calent. De fet, s'hi afegeix en el títol el procés en primera persona. Jo el vaig viure des de l'inici i, a més, en la línia, en el pont de comandament. Jo hi era allà, no? Quan tot això va començar. De fet, ho explico en el llibre, em trobo encara ara, després de 4 anys llargs d'haver deixat la presidència de la Generalitat, em trobo encara amb persones que em diuen amb tu va començar tot, ho agraeixen, i d'altres que, amb el dit culpable, assenyalant-me, em diuen també amb tu va començar tot, però no estan gens agraïts, sinó que són molt crítics, no? Com deia, hi ha gent de tota mena. És evident que el procés sobiranista ocupa una part central d'aquest llibre, però no només hi ha el procés sobiranista. Hi ha altres coses. De fet, com que explico tot el meu pas per la presidència de la Generalitat, el meu pas al costat, l'arribada del president Puigdemont i els 2 anys que van portar fins al referèndum de l'1 d'octubre, de fet, hi és tot això, no? I dintre de tot això, doncs, hi ha, per exemple, un apartat que jo creia que era necessari, especialment en el meu cas, que és com crec jo que ha de ser un president del país, o com a mínim, com vaig sentir jo l'exercici de la presidència. Jo m'havia preparat a fons quan vaig arribar a la presidència de la Generalitat. Em va costar 10 anys, des del relleu de Jordi Pujol, passant pels 2 tripartits i arribant finalment al 2010 a l'objectiu de presidir el país, de presidir el govern i de governar el país. Van passar 10 anys. Allò que em vaig dir la travessia del desert, sense cantimplores i sense dromedari, és a dir, passant 7, per entendre'ns, no? I com que em va costar tant, doncs jo m'havia preparat a fons. No només perquè havia exercit algunes responsabilitats en les èpoques del president Pujol, com a conseller, sinó també perquè doncs, jo havia estat a l'oposició, i a l'oposició s'aprèn. L'oposició és una escola. I l'oposició guanyant, és a dir, anar a l'oposició guanyant les eleccions, com era el nostre cas, encara t'endureix més i encara és més escola. Encara, doncs, d'una forma o d'una altra et forma millor. Jo vaig arribar amb aquest sentiment, no? De ser una persona que s'havia preparat a fons per exercir la presidència. El que no m'havia imaginat mai és que si un dia hi arribava a ser president del meu país, hi arribaria en les condicions que hi vaig arribar, que descric en aquest llibre com la tempesta perfecta. Es van ajuntar tota una sèrie d'elements, com a la pel·lícula del George Clooney, La tempesta perfecta, que tots junts finalment van representar això, van representar una tempesta. I els descric tots ells. Per exemple, la crisi econòmica duríssima. Ara, dissortadament, tornem a viure un moment on pinten bastos, econòmica i socialment. Les crisis econòmiques són sobretot socials. No és un tema només de diners, és un tema de feina, és un tema doncs, d'estabilitat econòmica, és un tema d'estabilitat de les famílies, és un tema d'expectatives personals. S'hi barregen moltes coses.
i en alguns casos, malauradament, doncs ve acompanyat de penúries i ve acompanyat de dificultats molt serioses per les persones o per les famílies. En aquell moment era així. Recordeu que en l'any 2010, 2011, 2012, quan aquella crisi no només va començar pocs anys abans, no? Sinó que va repuntar i es va reforçar, teníem un atur del 23-24% a Catalunya. Ara es torna a parlar d'aquelles xifres, com una amenaça de cara a aquestes properes setmanes o d'aquests mesos, però fa pocs anys ho varen passar i va durar 3-4 anys. Aquest cop jo crec que si arribem a aquestes xifres serà, espero i confio, doncs molt més passatger tot plegat, no? Però aquella crisi era duríssima. No era una crisi sanitària, no s'emportava persones per endavant, com estem veient en aquests moments, no tenia el món organitzat, tot ell, però era una crisi mundial, econòmica, financera, d'unes conseqüències duríssimes. Nosaltres ens vàrem trobar plenament immersos en aquelles dificultats, enmig d'aquella tempesta. I vàrem haver de lluitar. I d'aquí i de les polítiques europees sobre com afrontar una crisi en van venir les polítiques d'austeritat que després, en el llenguatge popular i periodístic, es van convertir finalment en les retallades. Això en aquest llibre s'explica a fons i s'explica com l'Andreu Mas-Colell, conseller d'Economia de l'època, i jo mateix i tot el govern vàrem haver de fer front en aquella situació complicadíssima on vàrem haver de retallar el pressupost de la Generalitat, de reduir el pressupost entre un 15 i un 20% en 2 anys. I això no és neutre, això no és gratuït, això provoca tota una sèrie de conseqüències. Però ho vàrem fer obligats per aquelles circumstàncies, però també sabent una cosa, que o ho feien o el país entrava definitivament en fallida. I el país volia dir també l'administració de la Generalitat, i l'administració de la Generalitat volien dir les polítiques públiques i volien dir els serveis públics. Per tant, la sanitat, l'educació, els serveis socials, les polítiques d'habitatge, el transport públic, les infraestructures, tot entrava en crisi, si la Generalitat no aguantava d'alguna manera. No? I vam intentar que fos així, vam intentar aguantar. I això va significar que, com qualsevol persona, qualsevol família o qualsevol empresa, petita o gran, quan té menys diners, quan té menys ingressos i, a més no es pot endeutar perquè té tallada l'aixeta del crèdit, doncs és el que està passant ara en part, no? Doncs has d'ajustar el cinturó, has d'apretar les dents i te n'has de sortir com sigui. Moltes persones i famílies en aquest moment s'estan trobant, malauradament, en aquesta situació. En aquell moment això era molt general i el govern s'hi va trobar de ple. I allò que preveiem que podia durar un any o dos, doncs en va durar al final pràcticament 7, des del 2008, que encara hi havia el tripartit, fins al 2014, que va començar a repuntar una altra vegada l'economia, i a partir d'allà doncs, hem tingut, afortunadament, uns 5 o 6 anys de creixement econòmic, de creació de nous llocs de treball, certament amb uns salaris que no s'han recuperat del tot, però el panorama ha canviat, i ha canviat clarament en positiu. Aquest era un element de la tempesta perfecta. La crisi econòmica, l'ajustament pressupostari, les retallades que vam haver de fer en el pressupost de la Generalitat durant aquests primers anys. S'hi va afegir un altre element en la tempesta perfecta, que era l'arribada del PP amb majoria absoluta en el govern espanyol. Això ho va trastocar tot. No hi havia un govern a Espanya que depengués de nosaltres i, en canvi, nosaltres a Catalunya no teníem majoria. I això doncs, va ser un element també molt dur, perquè va ser un PP que va actuar com va actuar. Després es va veure. Un altre element de la tempesta perfecta que es descriu en el llibre és l'inici de tot el procés sobiranista. És a dir, no només hi havia crisi econòmica, social, atur enlairat, no només hi havia el PP en majoria absoluta aplicant la seva majoria a fons, sinó que, a més, comença en el carrer aquell procés sobiranista que ens ha portat fins on ens ha portat, amb manifestacions a Catalunya d'1,5 milió de persones. Es va parlar fins i tot de 2 milions, que reclamaven un canvi de rumb. I el nostre govern tenia la doble opció, o de mirar cap a un altre costat i fer veure que tot allò doncs, no anava amb nosaltres, o de posar-nos al davant d'aquella reivindicació popular i ciutadana que havíem de comprovar quina dimensió tenia, quina profunditat tenia. I a fe de Déu que vam comprovar que la profunditat era molt gran. Quan es van posar les urnes, ja el 2012, eleccions anticipades, després la consulta de l'any 14, després el referèndum de l'any 17, després les eleccions convocades per Mariano Rajoy sota el 155 al desembre del 17, en totes aquelles ocasions es va comprovar fins a quin punt hi havia hagut un canvi
de mentalitat en una bona part de la població catalana que havien girat de l'autonomia cap a la sobirania. Això va ser el procés sobiranista, àmpliament descrit també en el llibre. Però no s'acabava aquí la tempesta perfecta. Va venir també la confessió del president Jordi Pujol, un dia de Sant Jaume de l'any 2014, just sortint de la crisi econòmica i just entrant a fons en el procés sobiranista. Allò també va trastocar un munt de coses, no? I ha canviat un munt de coses també, una pila de coses a casa nostra i sobretot en alguns àmbits de la política catalana. No n'hi havia prou amb tot això que us he explicat per descriure una tempesta perfecta, doncs s'hi va afegir que després de les eleccions plebiscitàries convocades per mi mateix al setembre de l'any 15 va venir el veto de la CUP perquè jo pogués ser investit novament president i continuar el procés sobiranista cap endavant. Teníem majoria absoluta en el Parlament a favor de la independència, havent votat el 75% de la població catalana, allò era una fotografia molt real i molt potent de la societat catalana en el seu conjunt, però hi va haver el veto de la CUP i, per tant, doncs, el meu pas al costat. El meu pas al costat i l'assumpció que ho vaig explicar en aquell moment i també que mai una persona és més important que un projecte i que un país sencer. Per rellevant que et sigui la posició. Jo, vistes les circumstàncies d'aquell moment, ho vaig entendre així i després d'una sèrie de condicions que passaven perquè jo pogués proposar un relleu a la presidència de la Generalitat, finalment doncs, amb la CUP es va arribar a aquell acord, jo vaig fer el pas al costat i vaig proposar a Carles Puigdemont com a nou candidat a la presidència de la Generalitat que va ser triat pel Parlament de Catalunya. Tot això junt explica aquesta tempesta perfecta. I afegiu encara un últim element, el final de Convergència i Unió. Aquella coalició, aquella federació de dos partits que havia estat més de 35 anys llargs, pilotant una bona part de la política catalana, que havia donat un munt de fruits molt positius, per altra banda, en molts sentits, i allò va acabar precisament com a conseqüència de la necessitat de definir-se sobre on volíem arribar. Allò va provocar, és a dir, la definició independència sí, independència no, va provocar que Unió es partís per la meitat, hi va haver una part d'Unió que es va declarar clarament sobiranista, demòcrata, una altra part va preferir doncs, no pujar al tren del sobiranisme, aquella decisió d'Unió i aquella conseqüència de partir-se ells per la meitat va provocar també finalment va provocar al final, després de tants i tants anys de Convergència i Unió, un projecte polític amb el qual tantes i tantes persones de Catalunya s'havien identificat. Tot plegat, tot junt, crisi econòmica, retallades, procés sobiranista, manifestacions al carrer, majoria absoluta del PP, confessió de Jordi Pujol, final de Convergència i Unió, veto de la CUP, tot això junt en 5 anys. I afegeixo en el llibre una reflexió més personal per acabar d'entendre què vol dir una tempesta perfecta per una persona, com jo mateix, i com era en aquell moment, s'hi va afegir a casa, en aquest cas en l'àmbit més estrictament familiar, doncs la pèrdua de la meva germana Núria, primer, el 2011, que era 10 anys més jove que jo, després el meu pare, al cap de pocs mesos, ja molt malalt i gran, amb més de 80 anys, i finalment la meva germana Maria, just després de deixar jo la presidència de la Generalitat, que era 4 anys més jove que jo, i 3 anys més jove que el meu germà. Per tant, fixeu-vos, tots els elements polítics, tots els elements de país i, a més a casa, totes les conseqüències doncs, de la pèrdua de persones doncs, tan properes i tan estimades. Tot això va provocar això que em dic la tempesta perfecta. Això està tot plegat àmpliament descrit en el llibre. Espero que sigui doncs, per les persones que tingueu l'ocasió de llegir-lo un llibre que us interessi. El dia de la presentació amb la Mònica Terribas a la Pedrera, que encara la vam poder fer, era a finals de febrer, 15 dies després ja estàvem confinats, però en aquell moment encara es va poder fer. Recordo que jo li vaig fer el comentari entre les persones que hi van poder assistir
vaig fer el comentari de aquest és un llibre honest, en el sentit que s'explica la meva veritat. Evidentment, la meva veritat no té per què coincidir amb altres veritats. En aquest llibre hi explico relacions personals amb altres polítics, la meva relació amb el president Pujol, la meva relació amb en Duran i Lleida, la meva relació amb en Oriol Junqueras, tots els equips que em van acompanyar, totes les persones que m'havien fet costat i que van estar en els moments més complicats de la meva presidència i també de la meva sortida de la presidència de la Generalitat. Hi ha un munt de coses, no? Aquestes situacions familiars, què vol dir ser president d'un país com Catalunya, etc. No? També hi ha finalment en el llibre una proposta una reflexió, vaja, títol estrictament personal, això no condiciona la posició del PDeCAT, ni de Junts per Catalunya, ni del govern, ni del president Torra, etc. Però és una reflexió personal de si això té sortida. Aquesta part final del llibre, amb 8 pàgines o 9, i per tant és una part petita, i descric el que per mi seria una possible sortida en aquest procés sobiranista, perquè els sobiranistes catalans tinguem l'oportunitat de votar per la independència i d'assolir-la, d'aconseguir-la, però també perquè hi hagi alguna altra opció sobre la taula que si la majoria del poble de Catalunya s'hi acollís fos també implementable. Faig aquesta en la part final del llibre. Per tant, és un llibre honest, és un llibre que està escrit amb el cap fred, però també amb el cor calent. En política hi ha d'haver les dues dimensions, la política és racional però també és emocional. Si no és les dues coses alhora, no és bona política, crec jo, amb els seus errors i els seus encerts, amb les seves llums i les seves ombres, com tothom té, no? I també estan descrits doncs, els que jo considero que van ser els principals errors i les nostres principals mancances. En aquest sentit, és un llibre honest, perquè és un llibre que, sense voler fer sang, ni voler-se tirar cendra sobre, jo crec que innecessàriament, sí que explica una visió doncs, personal de com van ser aquells anys i de quines lliçons se'n poden treure de tot plegat. Però espero que, a part de ser un llibre honest, un llibre pensat, un llibre doncs, emotiu, fet, com us dic, amb el cap i amb el cor, sigui també un llibre útil. Útil per a aquelles persones doncs, que tinguin inquietuds polítiques, aquelles persones que tinguin inquietuds de país, aquelles persones que vulguin tenir un testimoni directe de què significa ser president de Catalunya, de què vol dir enfrontar-se amb una crisi molt dura, ara hi som, de com se'n surt, de quines decisions s'han de prendre, de quines actituds s'han de tenir, de com es fa front a les dificultats i en els problemes, per grans que siguin, de com es pot aprendre dels propis errors. Al llibre hi explico una frase doncs, que jo he manllevat i que és a la vida o l'encertes o aprens, que vol dir que quan t'equivoques estàs aprenent. I tot això, doncs, jo espero que per a aquestes persones que tinguin aquests neguits de la política, del país, de la institució, de la Generalitat, del futur, de com fer front a una crisi, etc., que aquest llibre doncs, pugui tenir, encara que sigui una petita utilitat, jo em donaria per satisfet si això doncs, és d'aquesta manera. En qualsevol cas, us agraeixo molt l'atenció que m'hagueu seguit durant aquests minuts. Us torno a desitjar un bon Sant Jordi, que les coses siguin tan complicades en aquest moment no vol dir que no haguem de tenir doncs, esperança i confiança fins i tot, en el sentit que això canviarà i canviarà millor. Ara ja veieu, hi ha tanta i tanta gent que està... Els cervells més potents del món, tots ells, i això és una esperança, això, estan pensant en com sortir d'aquesta situació. I m'estic referint sobretot en els científics. Hi ha un munt de gent que està pensant com s'ha de produir aquesta vacuna o com s'han de produir els medicaments, els antivirals, per lluitar contra les persones que tinguin aquest virus en el futur. No? Per tant, escolteu, és veritat, la situació és complicadíssima. Hi ha moltes incerteses, enormes incerteses, i molta gent que, més enllà de si són crítics o no en com s'estan fent les coses, doncs estan enormement preocupats. I és lògic que sigui així. Vull fer referència a allò que també explico al final d'aquest llibre. No oblidem les nostres fortaleses com a país. I no oblidem una frase que és un gran estadista del segle XX que va salvar les llibertats d'Europa i va lluitar molt eficaçment contra el nazisme, Winston Churchill, que deia quan el perill està lluny, que no és el perill està lluny, no oblidem
les nostres debilitats. Però, quan el perill és a prop, que és ara el cas, no oblidem les nostres fortaleses. Bon Sant Jordi.